Badalona som totes i tots ha començat aquesta setmana el curs Saps què diuen, adreçat als membres de les entitats de la plataforma. Es tracta d'una iniciativa que s'emmarca en la campanya que va posar en marxa l'Ajuntament de Badalona per combatre tòpics i rumors sobre la immigració entre la ciutadania. Partint de situacions reals, els alumnes del curs podran aprendre com combatre alguns dels rumors més típics que hi ha a la ciutat. Segons els organitzadors, els tòpics més habituals tenen a veure amb els immigrants i els avantatges que tenen davant la resta de ciutadans. La convivència en aquests moments és fonamental i estem gaudint d'una ciutat amb més d'un 17% d'immigrants, però que d'alguna forma els conflictes sorgeixen en qualsevol barri com a qualsevol ciutat, però és important que siguem capaços de discernir, de veure el que és un conflicte com qualsevol veí o el que seria un altre tipus de conflicte molt més greu. A la primera sessió del curs han assistit unes 10 persones de diferents entitats i organitzacions de la ciutat. Molts destaquen la importància de poder adquirir eines i arguments per combatre certes informacions. Que és molt important en una ciutat com Badalona, que és una ciutat d'acollida, doncs que tots i totes puguem fer front a totes aquestes mentides que es diuen sobre les persones nouvingudes, no? Que si tenen més ajudes, que si no fan les coses igual de bé que els altres, que si sempre tenen més drets que obligacions, que deures. Crec que és important, no? Doncs que entre tots i totes fem que això no sigui així, poder-ho dir i poder agafar arguments, no? Del per què això no és així. El curs de rumors tindrà un segon grup que començarà les seves sessions a finals del mes de maig a l'Associació de Veïns La Pau.